Avui hem rebut una consulta d'una propietària que ens preguntava si podia pujar el lloguer 2 vegades al mateix any. Actualment, amb un contracte de lloguer vigent, l'única pujada que podrem fer anual és quan revisem l'IPC, que recordem que per a la llei del dret a la vivienda està limitat durant tot el 2024 al 3% màxim d'augment. Segon punt, ens demanava si que el contracte acaba, si pot pujar el lloguer, ja que és un contracte nou. Amb la llei de la vivienda, el lloguer no es pot pujar. Ha de ser el mateix que el de l'últim contracte, o si ets un gran tenidor, hauràs de mirar l'índex i l'últim contracte i posar el menor dels dos. Estimada Carme, només podràs pujar a l'IPC si el contracte està vigent i fas l'actualització anual, i si se t'acaba el contracte no podràs posar el preu que vulguis. Hauràs de posar el preu limitat per la llei de la vivienda. Si necessites ajuda per gestionar el teu lloguer, contacta'm i t'ajudaré.